Comença en Llosa FM Perles de música amb Vicent Chirlaque. Benvingudes, benvinguts a Perles de música, el programa de Llosa FM i la xarxa d'emissores municipals valencianes on escolten cada setmana joies musicals d'avui, ahir i sempre. Així al micròfon, Vicent Chirlaque, i espero que gaudiu d'esta mitja horeta que anem a compartir amb el primer dels programes que anem a dedicar a repassar els èxits de 1987 que no van arribar a ser números 1, però que sí que van arribar a aparèixer en les llistes de superventas d'Espanya. Unes llistes de vendes recopilades per la cadena SER que havien vist com en 1986 se'ls sumava la competència de les llistes oficials, així entre cometes, del lobby de la indústria discogràfica espanyola, llavors conegut com a FIBE i ara com ProMusicae. Ja ho van comentar quan van portar els números 1 d'este mateix any 1987, que en un principi la fiabilitat de les llistes de FIBE era molt dubtosa, tirant a nul·la, però a mitjans d'este 1987 ja la cosa anava millorant. Així que, com que tot i ja ser més similars entre les dos, encara hi havia diferències, les anem a tindre en compte totes dos per a este repàs que anem a començar amb Madonna, La Isla Bonita. ¿Cómo fue que se va? Last night I dreamt of San Pedro, just like I'd never gone. I knew the song, the young girl with eyes like the desert. It all seems like yesterday, not far away. Tropical, the island breeze, all the nature was
La Isla Bonita de Madonna, número 9 en Espanya durant 2 setmanes en la primavera de 1987, número 1 al Regne Unit, França, Alemanya, Àustria, la llista europea i el Canadà, arribant al número 4 als Estats Units. Molt s'ha debatut sobre quina és eixa Isla Bonita que ens descriu Madonna en la cançó, la base musical de la qual, per cert, fou oferida a Michael Jackson, qui la va descartar. Es parla de que podria ser Cuba, Puerto Rico, l'illa de l'Espanyola o fins i tot una xicoteta illa de la nació centroamericana de Belize que alberga una localitat anomenada San Pedro. Però la reina del pop i els compositors del tema diuen que no fa referència a cap d'elles en concret. Com imaginem que tampoc farà referència a cap família en concret, este Running in the Family del grup anglès Level 42, número 6 al Regne Unit i número 4 en Espanya en 1987. Send us to our room, he'd be the voice of doom. He said that we would thank him later. All day he was solid as a rock, but by 8 o'clock we'd be crumbling. One night my brother Joe and me climbed down the family tree that grew outside our bedroom window. We ran though we knew we couldn't last, running from the past, things that we were born to be. Looking back, it's so bizarre, it runs in the family. All the things we are on the backseat of the car with Joseph and Emily. We only see so far, and we all have our daddy's eyes. Looking back, it's so bizarre. Officer in charge, a man so large he barely fit his circumstances. He said 2 kids out on the street were picked up on the beaten in the station. So there's me with Emily and Joe and Daddy driving home, all heading in the same direction. He knew no matter what the brakes, we'd make the same mistakes. Couldn't take his eyes off Joe and me. Looking back, it's so bizarre, it runs in the family. All the things we are on the backseat of the car with Joseph and Emily. We only see so far, and we all have our daddy's eyes. Looking back, it's so bizarre, it runs in the family. All the things we are, looking back, it's so bizarre. Like a dream within a dream, we're somewhere in between. Like a drama places come, like a father, like a son. You're gonna have to face the music. Oh yeah, face the music.
Després de l'èxit moderat del seu Something About You en 1985, els Level 42 van començar a preparar el seu setè disc d'estudi titulat Running in the Family, que apareixia a principis d'este 1987 i que després que el seu Lessons in Love del 86 els obrira nous mercats que fins llavors els desconeixien, van aprofitar este Running in the Family que donava títol a eixe disc per a poder confirmar el seu èxit. Els Level 42 naixien en 1979 liderats pel baixista i cantant Mark King amb el teclista Mike Lindu i els germans Gould, Rowland, alias Boone, a la guitarra i Phil a la bateria. I més prop del nostre any protagonista d'avui, en 1985, naixien el Swing Out Sister, un trio format pel teclista Andy Connell i el bateria Martin Jackson, a qui posteriorment se'ls uniria la veu elegant de Corinne Drury. Després de debutar en 1985 amb un single titulat Blue Mood, que no va arribar ni a entrar en les llistes, en el 86 els va arribar l'èxit arreu del món amb este Breakout. Este breakout del trio de Manchester Swing Out Sister no fou un número 1 en lloc, però sí que va arribar al número 2 al Canadà, al 4 al Regne Unit o Nova Zelanda i al 6 als Estats Units i Irlanda.
A Espanya fou número 17. I seguim amb més grups britànics, encara que la seva cantant Chrissie Hynde siga estatunidenca, però ella es mudava a Londres a principis dels 70 i en 1978 formava The Pretenders, reclutant per a l'ocasió el baixista Pete Farndon, el guitarrista James Honeyman Scott i el bateria Martin Chambers. El cas és que per a 1986 ja l'única membre original que quedava era ella, però això no li va impedir ser número 10 a les dues vores de l'Atlàntic i arribar al top 10 de diversos països com Austràlia, Bèlgica o Irlanda amb este Don't Get Me Wrong, que fa un número 30 durant 2 setmanes a Espanya en febrer del 87. I deixem estar el Regne Unit perquè ens desplacem fins a Alemanya, país natal de dos mites dels 80, Thomas Anders i Dieter Bohlen, els Modern Talking, que en este mateix 1987 publicaven els seus dos últims discos d'estudi abans d'acabar cosins germans i dissoldre el grup eixe mateix any.
ja els vam tindre quan repassàvem els números 1 d'este mateix set 1987 perquè van liderar durant 5 setmanes les llistes amb el seu Jerónimos Cadillac. Avui els escoltarem amb el seu Jeterliner, single principal del seu cinquè i penúltim disc Romantic Warriors i l'únic que se'n va extraure a tot el món excepte Espanya, perquè donat l'èxit d'este duet teutó per estes latituds, en van traure un altre més exclusivament per ací, titulat Don't Worry, però estem amb el seu Jeterliner, número 7 en Alemanya, 10 en Àustria, 12 en Suïssa i Suècia, 13 en Bèlgica i, clar, número 3 a Espanya, Modern Talking.
I rematem la nostra primera parada en els èxits de 1987, que no van ser número 1, amb els Pet Shop Boys, este duet anglès format per Neil Tennant i Chris Lowe, que en 1987 publicava el seu segon disc d'estudi Actually, d'on extreien com a segon single un gloriós i meravellós tema número 1 només en Irlanda, però número 2 als Estats Units, el Regne Unit, Espanya i molts altres països, amb multitud de posicions dins del top 10 arreu del món. Es tracta d'un duet amb la cantant anglesa de soul Dusty Springfield, qui amb la seva veu viscuda posa el contrapunt perfecte a la veu aguda i juvenil de Neil Tennant. Així que ens acomiadem amb Dusty i els Pet Shop Boys preguntant-se què han fet ells per mereixer-se això. What have I done to deserve this? Fins la setmana que ve, així, en Perles de Música. Una salutació de part de Vicent Chirlaque. Adeu. What have I done today?